Què passa, mites? Tot a lloc, benvinguts un dia més aquí al nostre canal i el primer que farem és saludar els nostres companys habituals. Hola, Sergi. Bon vespre, companys. I hola, Adri. Hola, Marc. Avui, nois, us porto una de les nits més mítiques de la història del bàsquet europeu i, concretament, del bàsquet català. Nois, què us sona si us dic Tel Aviv 94? Oh, perfecte. Avui tindrem molta gent contenta, em sembla. Quan has dit alguna important, pensava que era la final del 2010. Pues no, hagués pogut ser també la data del meu naixement, que jo també vaig ser el 94. Bueno, nosaltres també, de fet. Però no, ens anem a Tel Aviv i és que va ser la Final Four de l'Euroliga i va ser el primer títol europeu, la primera Euroliga, que va guanyar un equip català de bàsquet. El Barça em sembla que n'havia perdut alguna i la Penya, 2 anys enrere, n'havia perdut una amb un triple a l'últim segon de Djordjevic, que va ser demolidor, però es van refer, es van tornar a presentar a la final i, nois, el que veurem ara és història del basquetbol. Som-hi vídeo. Pues la Penya jugava contra l'Olympiacos i, com podeu veure, anaven perdent de 4 a falta de 2:15 per acabar el partit. Aquí veiem a Jofresa, que és qui puja la pilota, i atenció perquè hi ha hagut una mica de floping. Però no res, seguim més bola per Villacampa, que anota el triple i... Vamos, només a un. Col·loca la Penya a tan sols un punt. Boja a la banqueta. Entrenador Aito García Reneses, que... No, mentira, no és Aito, aquí era l'Obradovic. Aquí era l'Obradovic. No em sembla pas. Sí, és que semblava un meu a l'Aito, aquell pavo, tio. I en aquella època estava al Barça. Exacte. I bola ara per Ferran Martínez, que ha agafat el rebot i ja és pilota per Jofresa, que posa calma a l'atac badaloní. Nois, aquí segurament no teníeu consciència encara perquè teníem mesos o no havíem ni nascut, però què penseu? No sé, 1 minut 20, molts nervis, o un punt de diferència només entre els dos equips i l'altra final de la Penya del 92, que també va estar superapretada. Segur que els aficionats de la Penya tenien allò en ment, l'any 92. Sí, amb tota la cagada que passi el mateix. No sé si la gent ho recorda, però va ser un triple brutal de Djordjevic a l'últim segon, que la Penya ho havia fet superbé. Però mira, el destí després va ser bo i ens va regalar aquesta final, que com veureu ara vam aprofitar de bona manera, diria jo. Hi ha hagut aquí ara un temps mort i ja tornem a la pista. Sacarà Mike Smith. Què ha passat aquí? No sé, l'àrbit li ha tirat la pilota. No volia sacar encara. No volia sacar encara Mike Smith i per això ha deixat caure la pilota. Però de què es queixa? Hi ha una mica de suor aquí baix. En aquesta Penya els màxims... Tio, quants segurates, no? Què és això? Sí. Eren èpoques... Flipes. Era un caldero al camp. Atenció perquè és un triple de Ferran Martínez que no entra. Però per Villacampa. I 30 segons? Era la possessió. És veritat que abans hi havia tanta possessió. Correcte. Abans hi havia 30 segons de possessió. Bola per Mike Smith. Buscarà Jofresa, aquest a Courtney Thompson. Falten 50 segons, triple, no. Bola per Ferran Martínez, buscarà amb l'esquerra, s'ha sortit el rebot! Ai! Bola per la Penya altra vegada. Calma. És ara Courtney Thompson, finta, bola per Villacampa i ara Jofresa, que amb calma prepararà una altra jugada. Com li agrada fer aquesta finta, el jugador aquest? El Courtney Thompson? Sí, la finta aquesta d'estar dalt i, pues no, la passo. És perillós, com fa d'això a vegades. Atenció, Courtney Thompson, triple! Triple de Courtney Thompson! I atenció, queden 12 segons, 10, 9, bola per l'Olympiacos, atenció que ens la poden fotre, roba la bola, i és saque de fons. Atenció, pot ser que sigui bola per la Penya, ho reclamen els 4.8. Tal com està queixant-se, jo diria que no, Jo diria que l'ha donat a favor dels grecs. Sí, però molta gent s'està queixant. No sé si realment era bola per la Penya, però per donar emoció van dir, per l'Olympiacos. A veure si és la repetició. Aquí la tenim. A veure, nois, què penseu vosaltres? Que molt just,
No sé, no s'ha vist, la veritat. No sabia dir. Fair play, deixem jugar. Aquí està Obradovic. Que no fiquin un triple, tio. Si han de ficar una canasta de 2, que la fiquin i anem a la pròrroga, saps? Però que no fiquin un triple perquè te'n vas a casa ja una altra vegada amb un triple a l'últim segon. Ja. Però és que a més queda poquíssim de temps. 4 segons, punt 8, em sembla, no? 4 això, punt 8 he vist. Sí. Exacte, queda super poc i tot està per decidir-se. Aquí veiem l'afició majoritàriament grega, que Se la vam estava rebentar, també. preocupada, òbviament, perquè el seu equip estava perdent. I atenció ara perquè sortiran els jugadors de la penya. Aquest és l'entrenador que deia que s'assemblava a Ito, perquè l'he vist així d'esquena, però ara així de cara no sé qui és. No s'assembla tant, No. No, però l'Ito de jove, tio. Tirs lliures. Són tirs lliures, Ha pitat sembla falta. ser. Ha pitat falta, segurament hauria estar en bonus la penya. I llançarà tirs lliures l'Olympiakos. Un. Vaja, el segon, atenció perquè recupera la bola en extremis via Jufresa. No segueix el temps. Ara baixa. Rebot per l'Olympiakos, tiren, fallen. No! No vàlid. Vamos! Atenció, va guanyar la penya. Quin sofriment. Ha sigut Quina merda raro del aquest final. Ah, sí, el rellotge no anava, tio. No anava, està com 5 segons al rellotge. Arribar a fer canasta i seria molt part d'aquí, tio. Ha estat Hòstia, 5 però és que ha sigut segons, molt raro. Déu meu, m'estava donant una taquicàrdia ja. Volia que baixés el temps. Déu meu, quin final, nois. Va ser èpic. Com Èpic. que tenim ja la grada, ara al camp. S'ha de dir que els últims 2 minuts de partit que hem vist en aquest vídeo són un autèntic despropòsit, perquè és cert que la penya fica 2 triples, un d'en Villacampa i un d'en Courtney Thompson, però hi ha un pilot de tiros fallats i tirs fàcils, i la penya, abans de ficar el triple en Courtney Thompson, agafa com 2 o 3 rebots ofensius consecutius, saps? Sí, Increïble. és un final una mica a lo loco, la veritat, però val molt la pena de veure. Tu, Sergi, què t'ha semblat? Ha sigut molt raro aquest final. Jo coincideixo amb l'Adri, vull dir, no sé què ha passat, i a més al final un tir lliure, 30 segons per possessió, no estic acostumat a aquest bàsquet. Mira els pals, aquí preparats. Si passa algú, ja vamos. Aquí veiem el triple de Courtney Thompson, que rep i llença. Que ben llançat, està per això. Sí, amb el salt també el timing superbé, la veritat. I res, nois, doncs res, m'alegro que us hagi agradat aquest moment històric de la penya. Hi ha imatges també de recurs de tots els jugadors celebrant-ho allà a Badalona, i la veritat és que va venir un piló de gent i òbviament jo no havia nascut, però és una passada. I si voleu veure més vídeos de la penya o de moments històrics també dels clubs catalans, hi ha un piló i jo crec que els podem disfrutar molt tots. I res, com diem sempre, nois, el primer, gràcies per seguir-nos, per donar-nos like a tots els vídeos i claps. Seguiu-ho fent, sisplau. Sobretot tampes. Exacte. I ja està, i com diem sempre, nois, bon dia, bona tarda i bona nit. I ens veiem El proper partit. Gràcies, nois, que vagi bé. Adéu. Adéu.